Minoria absoluta a RAC1, estem parlant amb l'Artur Mas. Bé, avui he fet una d'aquelles coses que faig no del tot habitualment, però de tant en tant sí, que és venir en el programa de Minoria absoluta de RAC1, de l'emissora de ràdio. El programa de Minoria absoluta és aquell que fan el Queco Novell, el Toni Soler i el Manel Lucas, que per altra banda doncs, sabeu que són els que també fan aquest programa d'èxit, que és Polònia. Jo també ho sé una mica, perquè de tant en tant, diguem-ne, que m'hi treuen, que hi surten. Bueno, què? Escolta una cosa. Sí. Artur, Digues. què tal? Molt bé, home. Bueno, perfecte. Dia 20N. Sí. Convides a polítics o no? Sí, senyor. D'altres partits, Però m'han dit que tu no pots venir. Vaja, m'ho vas dir tu. No hi soc. No hi ets. Saps on ets o no? Sí, que ho sé, home, clar que ho sé. Ara no ho puc dir si em puc. Ho dic jo. No sé, digue-ho. Digue-ho. No, que igual desvello un secret. Bueno. La veritat és que són un tipus de programes que tenen la seva cosa, no? Per les persones que hi sortim directament caricaturitzats, doncs això té sempre una doble cara. Primer, la cara doncs, d'entendre que tot això forma part del joc i que no et pots pas enfadar per això, al revés, no? Que fins i tot t'hi has de divertir, però per altra banda també la cara de la sensació que es caricaturitza tant el que tu acabes fent que si això acaba quallant del tot, doncs al final la gent té la sensació de que tot això de la política és simplement, diguem-ne, una comèdia permanent. Hi ha una persona que el vol saludar a través del telèfon. Hola, molt bon dia. A veure, jo que voldria dir-vos... Calma. Perdoneu. No es precipiti, bon dia. Bon dia, què tal, Toni? Com esteu? Minorius, polònios, encantat de saludar-vos. Molt bé. Soc Manel Samarruga. Hola. Molt bé. Bueno, en primer lloc, donar-vos la més sincera enhorabona pel programa i també presentar els meus aspectes a l'Artur Mas, que ja sap que sempre estic a la seva disposició. Jo el considero un polític molt respectiu i confio que ben aviat el futur del Principal de Catalunya sigui a les seves mans. Això vagi per avançat. No perdoneu que em posi tan emotiu, però és que jo soc molt semental i em deixo portar per les mocions. S'ha deixat una síl·laba. Sí, bueno, jo em deixo portar per les mocions amb molta facilitat, saps? Jo soc convergent des que tinc abús de raó i llavors, clar, ja sé el que passa. Bueno, a més, ja he tingut el plaer, i que consti que em sento afortunat i prejubilat, d'haver treballat amb l'Artur Mas calze amb calze i de forma molt restreta. Sí? Sí, jo he format part de l'equip de programació del seu videowall, aquest que ha fet ara per servir per l'internet. El videoblog. Videoblog. És com el Disney World, però en vídeo. Exactament, I en blog. Videoblog, això mateix. Bueno, és el primer d'Espanya, és dels primers d'Europa, és una cosa inaudible i sensacional, de veritat, Jo els recomano que connectin el mòdem aquest i es connectin, apuntin l'adreça, sisplau. Sí, ja està, ja. http://3w o 6b normals, o sigui, 3w o 6b normals, que vostè vulgui. Crec que una virtut important a la vida és saber riure't de tu mateix. Crec que això forma part doncs, simplement de la política i de la notorietat i que mentre hi ets doncs, has d'entendre que això doncs, està dintre d'aquest joc. Per altra banda, serveix per entretenir molta gent, això també sempre és bo, sempre i quan, i això és el que jo també volia afegir en últim terme, doncs s'entengui que, malgrat tot, la dedicació política, en contra del que es diu i en contra del que es pensa, és una dedicació important. Algú altre sempre fa política en els països. El poder no es queda mai buit. La representació del poble tampoc. I, per tant, hem d'entendre que a la política hi hauríem diguem-ne, d'acostumar-nos tots plegats, també la gent en general, no? A intentar-hi situar els millors referents del país, perquè al final la feina que fan aquesta gent, la feina que fan els polítics, és una feina que acaba repercutint en el benestar del conjunt de la població o en menors quotes de benestar, si les coses no es fan bé.